Diàlegs des de la docència, amb guió de José Antonio Martínez Moreno i interpretació de Jordi Abad, ens presenten les reflexions d'un professor des de la taula de la seva aula. Per tant, la nota final dependrà del resultat d'aquest examen i de les avaluacions trimestrals. Les aules són les mateixes, els bancs els mateixos, l'edat és la mateixa, però els temps han canviat. Abans jo era l'alumne i ara sóc el professor. La investigació científica ha demostrat que la base genètica del pèsol, la del ratolí i la de l'ésser humà és bàsicament la mateixa. I a més, no hi ha grans diferències en la seva analítica química. Per tant, no podem dir que tenim molts motius per estar orgullosos de ser aquesta espècie que som. Una cosa sí que tenim que ens distància quantitativament de la resta d'organismes. En efecte, es donen en l'ésser humà dues pulsions antagòniques que pressionen al mateix temps. La defensa de les idees ja acceptades com a vàlides d'una banda i la tendència a l'adaptació a les noves condicions per una altra. L'home destaca amb un gran avantatge sobre altres éssers vius en la seva capacitat d'acomodar-se a la novetat, a la rapidesa i facilitat en què es familiaritza amb la nova realitat, especialment si aquestes activitats són de tipus lúdic, es troben vinculades al plaer o relacionades amb el consum. Per exemple, fins fa molts pocs anys al nostre país desconeixíem què era això del Black Friday i ara, però, a cap de nosaltres se li escapa aquesta data especial. Quan arriba aquest dia anem correcuita, com a desesperats, als comerços triats per adquirir aquesta ganga a la que li teníem l'ull posat per si algú més avançat, més espavilat, se'ns avança. Acabem acostumant-nos a qualsevol novetat, especialment si és objecte de publicitat. D'una banda, propendim a defensar les nostres idees, els nostres esquemes o conceptes, i això, en primer lloc, perquè es tracta d'un mecanisme de defensa del pensament humà, que vetlla per la seva pròpia integritat, perquè res pugui desestabilitzar-lo. Les nostres idees són de tanta estima per a nosaltres que les defensem a qualsevol preu, quan ens sembla perillós tot el que se'ns planteja innovador. Estem predisposats, gairebé sempre, a negar tot allò que amenaça capgirar el nostre ordenat univers interior. No obstant això, les idees canvien i són susceptibles de ser transformades per les circumstàncies, l'experiència, la informació nova que rep de l'exterior. En aquest sentit, i en la nostra cultura civilitzada, la pressió major la rep l'ésser humà de la pertinaç publicitat. Els missatges publicitaris potencien molt més la persuasió que la informació. De manera que, si consumeixes sucs d'aquí, la teva família serà feliç. O les taques ensenyen a viure, perquè tens a la teva disposició el detergent Renta Més. No informen amb claretat sobre els seus components i tan sols destaquen allò que el possible client desitja sentir. I a poc, les nostres posicions reticents a determinades articles giren cap a opinions favorables a comprar-los i sentir-los com a autèntiques necessitats. Arribem a formar part d'aquests consumistes occidentals que apareixen en nombrosos informes. Aquest consumisme és l'acumulació de béns, amb freqüència innecessaris i superfluos, de vegades dirigits a l'ostentació i a l'obtenció d'un estatus. És llavors quan ens convertim en esclaus de béns superfluos, interessos egoistes que ens tiranitzen. Aquestes necessitats de la nostra cultura insaciable evidencien una ridícula vanitat i una cobdícia que acaben per asfixiar. Permanentment ens movem amb ansietat pels passadissos d'hipermercats, botigues de roba i electrònica, buscant productes i articles que satisfacin la nostra set de consum. Seria una saludable actitud aturar-nos i repensar què és el que realment estem intentant comprar. Necessitats reals o felicitat que no trobem enlloc. Hi ha un risc important que ens convertim i els nostres petits amb nosaltres en titelles del mercat, hipnotitzats per missatges foscos i enganyosos, aquells que cobegen controlar les butxaques i fins i tot les ments dels futurs adults, omplint les seves bosses amb les
campanyes a cada temporada. El nostre rellevant i transdisciplinar investigador José Antonio Marina indica en un dels seus treballs que molts països occidentals estem confiant en excés en la capacitat d'adaptació dels nens. Ens diu que estem obligant a la infància a enfrontar-se sense recursos amb un món adult que oscil·la entre la targeta de crèdit i la brutalitat. I els que sobreviuen aprenen, certament, les nostres mil cobdícies i el nostre furor. Possiblement, alguns creuen que dominem perfectament la situació perquè som conscients, però acudim igualment en riuada a deixar-nos la pell adquirint articles que no sabem quants dies o hores podran aprofitar els nostres petits. Si hem vist alguna vegada la mirada encesa d'il·lusió en un nen jugant amb un biró de plàstic com si fos el seu cavall o amb una caixa de cartró pintada com si fos la seva caseta, hauríem de reconèixer que no tenim excusa en provocar nosaltres mateixos aquesta inèrcia consumista. De veritat, no anem bé. No anem bé. En el proper descans seguirem reflexionant al voltant de la docència.